Hola, bon dia. El Riga al Barça jugarà a la final de la Lliga ACB després de la treballada victòria d'ahir al Palau. Els de Xavi Pasqual van superar l'Unicaja en el tercer i definitiu partit de les semifinals. Com era de preveure, no va ser fàcil i el Riga al Barça va guanyar 86-78 després d'una pròrroga. Navarro i Andersen van ser els màxims anotadors del conjunt blaugrana. Amb aquesta victòria, el Barça es classifica per tercer any consecutiu per a la final de la Lliga ACB. El rival tornarà a ser el mateix de l'any passat, el Tau, i els dos primers partits es disputaran a Vitoria el dijous i el dissabte. Estoy satisfecho y sobre todo contento por los jugadores porque pienso que se merecían poder disputar esta final después de una temporada donde hemos hecho muchas cosas bien y parecía que hoy era un gran examen, ¿no? Que si no conseguíamos jugar esta final parecía que todo se iba un poquito para abajo. Sí, final feliç, ha sigut dur, patint, però bueno, Palau apretat i no se'ns ha escapat. En hoquei patins, d'aquí a un quart d'hora, Ferran Pujalte serà presentat de manera oficial com a nou entrenador del Barça Sorli Discau. El tècnic blaugrana ha signat aquest matí el contracte que el vincula amb el Barça les pròximes 3 temporades. Pujalte, que fins fa uns dies era l'entrenador del Vic, iniciarà d'aquesta manera una nova etapa professional en un club que ja coneix perquè va ser jugador del Barça entre 1993 i 1996. I en futbol, Joan Laporta va ser ahir a Igualada a la celebració del 50è aniversari de la penya de la capital de l'Anoia. El president blaugrana va parlar del futur del primer equip. El Xic i el Pep estan treballant amb els seus equips corresponents per reforçar aquest equip, per intentar fer que aquest equip tingui unes incorporacions que ajudin a que no es relaxi, no baixi el nivell. Mentre tinguem l'Eto'o, jo crec que no cal un altre jugador del nivell de l'Eto'o perquè l'equip està molt compensat. I per tant, en aquest sentit, jo crec que el que es busca és reforçar unes determinades posicions que pensen que poden ser reforçades. I un últim apunt, en aquest cas de futbol base, perquè el juvenil A va classificar-se ahir per a les semifinals de la Copa del Rei. Els d'Àlex Garcia van guanyar 0-3 al camp de l'Albacete, remuntant d'aquesta manera el 2-3 advers que tenien de l'anada. Rochina, que en va fer 2, i Jonathan Dos Santos van ser els autors dels gols. Demà es farà el sorteig per conèixer els emparellaments de semifinals. I de moment res més. A la 1 torna el Barça a l'hora i a les 2 comença l'edició migdia del Barça Notícies. La informació també la teniu de manera permanent al lloc web del club, www.fcbarcelona.cat. Gràcies i bon dia.